país de baixats hipotecats, venut a la divina providència. Som hereus responsables i curts de vides. Un país que fuig de la lectura. Nostra cosa greixeta s'inspira en la revolta racional i nacional que necessita. Un país que aspira a sucursal, sanament regionalista, col·locadament dòcil, infinitament alienat. Un país de treballadors precaris que accepten qualsevol cosa, que assumissen el rol indigne d'engranatge, que demanen permís per anar al lavabo i no senten vergonya. País de complexos i tergiversacions, capital de la censura i de la manipulació mediàtica. País de l'enveja i l'alcohol que nega i neutralitza però no vestix, que protesta prèviament des de la barrera. País d'un mèxic desmemoriat que amaga la història de la comunitat i el barri. País de la unitat de l'ortodoxia i cristus i vivos, retornats als petits com a l'alfa de fe. País de polítics constants que manifesten la soberania popular, governants des del dia de la tercera mesaia, la banda oficial de la pobra i la tentació. Thank you.